La societat em censura, m'utilitza, em denigra. Em desitja i m'insulta. em fa sentir insegura, amb por, Menys bonica, menys intel·ligent. Més sensible. no em deixa decidir sobre el meu cos, i tots opinen d'ell. Tots saben més que jo sobre mi mateixa. Ningú deixa que jo siga la que s'explica. Em qüestionen, m'invaliden. Em deixen en un segon pla, i si destaque, soc una manaire. Una creguda. He vingut ací per viure una vida que volien triar per mi. Però no ho han aconseguit. Jo florisc entre les mates rebels que volen arrencar del jardí, però sempre acaben així. Soc la flor que viu enmig de tot aquest rebombori. I vaig a seguir cridant fins a quedar-me sense alè.
perquè només quan l'oprimit s'adona del seu poder, l'opressor té por. Prou. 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 Prou.